Espera, a veure. Vaig davant teu, Barqui. Estic gravant. Va fent pampallugues, sí. Polete, tira. Ciao. Oh! ¡Casi me mato, joder! Vale, Polete! Bona! Sal, Barqui! Joder! Hòstia. Ha passat una cosa molt estranya. Hola, col·lega. Vale, gas. Vale. Hi ha doble ara, eh? Ara hi ha doble. Hop! Yeah! Quan segueixes el Barqui és per morir. Vaya boig. Yeah, dreta.